Comencem amb un apartat del tema dels éssers vius. Este punt l'anem a dividir en dos parts diferents. Primer anem a parlar dels nivells d'organització i després anem a parlar dels 5 regnes. Comencem, per tant, amb els nivells d'organització. Els éssers pluricel·lulars estan formats per moltíssimes cèl·lules. Cèl·lules de diferents tipus. Totes aquestes cèl·lules no es disposen a l'atzar, no estan arreu al llarg de tot l'organisme, sinó que estan organitzades i s'agrupen totes aquelles que són del mateix tipus. A partir d'ahí, en tots els éssers vius, podem trobar els diferents nivells d'organització, i això és el que anem a estudiar, els nivells en els que s'organitza un ésser viu. El primer nivell, i per tant el més baix, és la cèl·lula. Totes les cèl·lules que són del mateix tipus s'agrupen i formen teixits. Els teixits són el segon nivell. Els teixits estan formats per totes les cèl·lules que realitzen una mateixa funció. En el cas de les cèl·lules animals, podem trobar el teixit muscular en els músculs o el teixit ossi en els ossos. En les plantes també trobem el teixit epidèrmic que recobreix les fulles o el teixit conductor que s'encarrega de transportar la saba a tota la planta. Quan diversos teixits s'agrupen, trobem el tercer nivell, que són els òrgans. Un òrgan està format per tots els teixits que treballen per fer una mateixa funció. Per exemple, en el cas de les cèl·lules animals, en un múscul trobem el teixit muscular i també el teixit que forma els tendons. Tots són necessaris perquè el múscul pugui funcionar. Les plantes també tenen òrgans, com per exemple les fulles, que estan formades pel teixit epidèrmic, que les envolta, i pel teixit conductor, que porta la saba, en aquest cas, a la fulla. El següent nivell és el de sistemes i aparells. Aquest nivell es forma quan diversos òrgans del mateix tipus que realitzen la mateixa funció s'agrupen. Ahí és quan trobem un sistema. I quan diversos sistemes s'uneixen és quan trobem i se formen els aparells. Per exemple, en els casos de les cèl·lules animals, el sistema muscular està format per tots els músculs i el sistema esquelètic està format per tots els ossos. Quan el sistema muscular i el sistema esquelètic s'uneixen, es forma l'aparell locomotor, que és aquest aparell que transporta o que fa que les persones o els animals es puguen moure. I per últim, l'últim nivell és el de l'organisme. L'organisme és un ésser viu complet, amb tots els seus òrgans, sistemes i aparells funcionant. Ara anem al següent punt, en el que anem a parlar dels 5 regnes. Tots els éssers vius es classifiquen en 5 grans grups, anomenats regnes. Tots els éssers vius d'un mateix regne comparteixen algunes característiques entre si. Així tenim els 5 regnes que trobem en els éssers vius, els animals, les plantes, els fongs, protoctists i bacteris. Els anem a veure d'un en un. En el regne dels animals hi ha una gran varietat i una gran quantitat d'éssers vius que formen este regne. Tots els animals són pluricel·lulars. Tots han de prendre aliment, tots necessiten alimentar-se i ho fan d'altres éssers vius, ja siga d'altres animals o menjant d'altres plantes.
La major part del regne dels animals es pot desplaçar volant, caminant, nadant o reptant. En esta roda, el regne dels animals el trobaríem així, en este de coloret taronja, on tenim un exemple d'alguns dels animals que podem trobar en este grup. Anem al següent regne, que és el de les plantes. Les plantes són éssers vius, éssers pluricel·lulars. Necessiten també alimentar-se, però elles fabriquen el seu propi aliment. Les plantes no es desplacen, però sí que és veritat que es mouen perquè necessiten la llum del sol per fer la fotosíntesi. Si tornem a la roda d'exemple, en la part verdeta, així tenim un grup de plantes que han posat com a model d'este regne. Seguim. El següent regne és el del fongs. Hi ha fongs que són unicel·lulars, com el llevat, i uns altres que són pluricel·lulars. S'alimenten de residus o d'altres éssers vius i no es desplacen. Si anem a la roda, este d'ací de color marronet serien els fongs, on trobem bolets, xampinyons i tota varietat de setes que per a nosaltres probablement siguen els més coneguts. Anem al següent regne, Protoctist. En aquest regne podem trobar éssers que són unicel·lulars o éssers que són pluricel·lulars i que en aquest cas estan formats per cèl·lules eucariotes. Este regne està format per diferents éssers vius que són les algues o els protozous. Anem a les algues. Les algues poden ser unicel·lulars o pluricel·lulars. Les algues les trobem a l'aigua o al medi aquàtic i fabriquen el seu propi aliment. Els protozous, en canvi, són éssers unicel·lulars, viuen a l'aigua i es mouen. S'alimenten d'altres éssers vius o de residus orgànics. Si tornem a la roda, en este color blavet, així tenim a les algues i els protozous. I ja per últim, l'últim dels regnes que anem a veure és el regne dels bacteris. En este regne són tot éssers unicel·lulars. Si recordeu, vàrem dir que tots els bacteris tenien una cèl·lula pròpia, característica, era cèl·lula a veure, qui m'acaba de contestar, com es deia eixes cèl·lules, que són les típiques dels bacteris. Molt bé, doncs tots els bacteris són unicel·lulars. Són els éssers vius més menuts i més simples que hi ha. En tenim de diferents formes, de forma esfèrica, espiral, allargats, i es troben a tot el medi. I fixeu-vos, ho he posat en mayúscula. A tot el medi vol dir que els podem trobar a l'aire, a la nostra boca, als aliments, al sistema digestiu i un llarg etc. Així en la roda els trobaríem en aquest espai de color moradet.